ho vols fer en castellà. Ho vols fer en castellà perquè la penya que es guanya la vida de tot això i els grans referents que tenim i quan ets jove i que he tingut jo, ho fan en castellà, que són els mítics, Auronplay, Rubius, que podria dir ara Ibai, que està a tope, no? Llavors sí, jo vaig provar de fer un vídeo de 2 en castellà, per exemple. Bueno, sí m'hi fa, entens? I em valora molt. Si jo canvio de dialecte o que sigui, perd naturalitat. A més que va en compte dels meus valors, perquè jo sempre he sigut algú que he reivindicat sempre la cultura del meu poble i de les Terres de l'Ebre. Per tant, si jo he de parlar català i he de sortir als mitjans, si sempre el meu dialecte la meva parla per davant. A mi, que una persona que ha crescut per les xarxes se'n vagi a treballar en un mitjà és un greu error per a la llengua catalana. Perquè si el que es tracta és de generar referents en català i generar contingut per a fer xarxa, per a crear cultura i que la gent senti que la llengua catalana sigui útil, el que fa falta són això, referents als puestos on tota la gent se connecta. On està tota la gent? A les xarxes socials. S'han de fer tuits, això és important. Però el que em vinc a referir, no era una crítica als tuits. Vaig fer un vídeo que al final acabava on el personatge deia bueno, vaig a fer un tuit i ho soluciono tot. I l'altre dia, hòstia, poc mos passa encara, no? No és una crítica als tuits. O sigui, està molt bé fer els tuits, però a partir que estem organitzats, que veiem que molta gent pensa com nosaltres, actuar, O sigui, és una manera d'envalentonar. Molt bé, has fet el tuit. Ara, toca actuar.